CSTV és una televisió IP que emet els seus continguts a través de la xarxa internet. Aquest nou mitjà de comunicació audiovisual té la vocació de cobrir l'espai de parla catalana amb continguts que facin referència a l'actualitat cultural, noves tendències i tot el que afecta el coneixement i la innovació. Els continguts de CSTV s'emmarquen en diferents seccions que són les línies de treball de la cadena: escenaris, teatre, música, dansa, circ, cinema, arts plàstiques, economia, gastronomia i turisme, innovació, lletres, societat i tendències. Els continguts s'actualitzen diàriament, però totes i cadascuna de les notícies es mantenen a la pàgina web per tal que l'audiència pugui escollir el que més li interessa. El projecte l'inicia un equip de professionals del sector de la comunicació, del disseny i de la premsa. Els continguts són enregistrats, editats i pujats a la web de CSTV pels mateixos professionals i altres col·laboradors informatius. La intenció de CSTV és cobrir les necessitats d'aquelles persones que volen tenir una informació diferent, original i innovadora, que puguin triar el moment de visionar-la i que al mateix temps se sentin partícips d'aquesta informació. Persones que els agrada la cultura, les arts, el coneixement, el món de la gastronomia i els vins, la recerca i la innovació en el terreny de l'economia i l'empresa. Una finestra oberta als nous aires i actors que han de construir la societat del segle XXI.